Hola, el meu nom és Carles Insa, em dedico a la consultoria comercial, al coaching per a professionals i dissenyo formacions a mida ajustades a les necessitats reals de la teva empresa, aportant creativitat i innovació en el procés. Em considero un apassionat de les relacions humanes empresarials per ajudar al seu desenvolupament, creixement i consolidació. Acompanyo emprenedors i nous projectes per aconseguir els millors resultats, fomentant la cohesió, la comunicació i la gestió emocional intel·ligent. Amb el teu compromís treballarem la gestió dels equips, la resolució dels conflictes, la presa de decisions, amb eines de coaching, intel·ligència emocional i programació neurolingüística. Les formacions es basen en una metodologia objectiva, rigorosa i altament experiencial, enfocades a l'alt rendiment personal i professional. Si et sembla interessant, m'encantarà acompanyar-te. Comencem?